Hola, em dic Pere Ignaró, pediatra de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta i avui parlarem sobre salut infantil i contaminació de l'aire. Deixeu-me començar compartint unes notícies que habitualment trobem a la premsa. No? Esta setmana, fa dos dies, sortia que alerta per contaminació en Barcelona. Estas són les zones més afectades perquè els nivells de partícules en suspensió PM10, que després explicarem el que són, es troben per damunt de l'umbral de 50 micrograms per metre cúbic, que és l'umbral que la OMS dona com a recomanable. No? Altres notícies ens alerten que totes les ciutats europees ja estan tenint plans per a fer les seues zones de baixes emissions, o que, per exemple, a la ciutat de Tarragona hi ha una alerta durant el diumenge per als nivells de so a l'atmosfera. És a dir, les notícies sobre contaminants ambientals apareixen a la premsa escrita. I per què apareixen a la premsa escrita? Perquè la contaminació mata. És normal que la societat estigui alerta sobre aquests aspectes. I esta diapo és la diapo que vos van portar a casa. La contaminació és perjudicial per a la salut i acaba matant a milions de persones cada any. De fet, este informe de la OMS acaba concloent que dels 12 milions de morts relacionades amb el medi ambient per causes o per malalties no transmissibles, 8,2, 8 milions de persones es van morir per aspectes relacionats amb la contaminació. I és que la contaminació ambiental és un dels factors principals per a patir malalties, infarts cerebrovasculars, cardiopatia isquèmica, càncers, malalties respiratòries cròniques, pneumonies. De fet, dins de la contaminació, aquella contaminació que té efectes més perjudicials per a la salut és aquella contaminació que afecta a l'aire que respirem. Este informe estadístic publicat el 2015 a l'European Health Journal acaba concloent que aquí, a Europa, al nostre entorn, cada any hi ha més de 800.000 morts relacionades directament amb la contaminació de l'aire. I és que la contaminació de l'aire augmenta un 40% la probabilitat de patir un infart agut de miocardi, un 8% la probabilitat de patir un AVC i incrementa un 7% la probabilitat de patir càncer de pulmó. I això, encara que als pediatres ens sorprengui, també afecta a la salut infantil. De fet, aquesta notícia publicada el 14 de setembre de l'any passat, del 23, fa apenament 4 mesos, no? L'Agència Europea del Medi Ambient alertava que a Europa cada any hi ha més de 1.200 morts en nens de menys de 18 anys relacionades amb la contaminació de l'aire. I per què els nens s'afecten o estan en tant de risc per patir els efectes nocius de la contaminació? Tenen tant de risc perquè els seus pulmons, el seu cervell i els altres òrgans estan en ple desenvolupament, perquè respiren molt més ràpidament que els adults, és a dir, inhalen cada minut molta més quantitat de contaminants i, a més, viuen a ras de terra, que és on la contaminació es concentra en una major quantitat. Quin impacte té la contaminació de l'aire en la salut infantil? Afecta el desenvolupament i a la funcionalitat dels pulmons, també incrementa la probabilitat de que els pulmons patisquen asma o que patisquen infeccions de vies respiratòries baixes. La contaminació de l'aire també empitjora el desenvolupament psicomotriu dels nens, està relacionat amb un baix pes al nàixer en la prematuritat i també incrementa la mortalitat infantil. La contaminació de l'aire també està relacionada amb els càncers, amb alguns tipus de càncers infantils, i com dèiem abans, és un factor de risc molt important per a aquests nens d'adults acaben patint AVCs i infarts aguts de miocardi. De fet, aquest estudi publicat per l'Organització Mundial de la Salut acaba concloent que cada any més de 52.000 nens de 5 a 15 anys acaben morint pels efectes de la contaminació. Parlàvem abans que la contaminació no té efecte directe sobre la funcionalitat pulmonar, no? Sobretot la contaminació de l'aire.
Aquest estudi és un estudi clàssic publicat el 2015 al New England Medical Journal, no? On es van estudiar tres cohorts diferents de nens amb un total de 2.120 participants. El que veieu, no?, que van fer els investigadors va ser analitzar la concentració d'estos tòxics ambientals, d'estos contaminants, que ja us avanço que són públics, hi ha multitud d'aplicacions que ens diuen minut a minut quins nivells d'ozó, de diòxid de nitrogen o de PM2 i PM10 trobem a l'aire que nosaltres respirem. Catalunya està plena d'estos sensors de contaminació de l'aire, no? El que van fer estos investigadors va ser analitzar la FEV1 i la capacitat vital forçada dels nens. I què van trobar? Pues que a mesura que augmenta la concentració d'estos contaminants en l'aire ambiental, la FEV1 i la funció vital forçada, la capacitat vital forçada, disminueixen. És a dir, hi ha una relació molt directa entre la concentració d'estos contaminants ambientals i el funcionalisme del pulmó. I què és la contaminació? Pues la contaminació és l'alteració de les propietats o bé de l'aire, o bé del sol, o bé de l'aigua, que fan que aquests medis siguin perjudicials tant per a la salut dels humans com per a la salut de la resta d'éssers vius del planeta. Parlem que la contaminació pot afectar a l'aire, a l'aigua i al sol. També hem vist que la contaminació que afecta més directament a la salut humana és la contaminació de l'aire. I quan parlem de contaminació de l'aire, hem de diferenciar dos grans blocs. La contaminació de l'aire exterior i la contaminació de l'aire interior. I és importantíssima aquesta contaminació de l'aire interior perquè els humans passem més del 90% del nostre temps tancats dins d'edificis. Per tant, hem de mirar també quina és la qualitat de l'aire que respirem dins d'aquests edificis. Ara, quan parlem de contaminació de l'aire exterior, podríem analitzar centenars de molècules. Però els organismes internacionals centren i avaluen la qualitat de l'aire exterior mesurant, bàsicament, aquestes quatre molècules. Les matèries particulades, les PMs que abans parlàvem, el ozó troposfèric, el diòxid de nitrogen i el diòxid de sofre. Ara, amb les properes diapositives, analitzarem cadascuna d'aquestes molècules, quins efectes tenen nocius per a la salut i també és interessant saber com s'originen. Partícules, les PM, no? La matèria particulada. Què és la matèria particulada? Pues la matèria particulada és una amalgama de sulfats, de nitrats, d'amoníac, de clor de sodi, del sutge, de pols mineral i de l'aigua, que es configura en partícules super, super petitetes, en partícules PM10 de 10 micres i en partícules de 2,5 micres. Mireu, aquí us estic assenyalant, no?, el tamany que té una matèria. Una matèria té 7 micres. Aquelles partícules, no?, aquella matèria particulada que és de 2,5, és tan fineta, de 2,5 micres, que és més petita, gairebé la meitat, que una matèria, és capaç de travessar els pulmons i tindre efectes sobre altres organismes, sobre altres òrgans del nostre organisme. D'acord? I és molt important assenyalar que hi ha estudis que correlacionen directament la concentració de matèria particulada en l'aire ambiental amb l'aparició de malalties cardiovasculars, respiratòries i també amb el càncer de pulmó. Evidentment, aquelles partícules que tenen un efecte més nociu sobre l'organisme són aquelles partícules més petites, les PMs 2,5. I com us deia, és supersenzill saber la concentració d'aquestes partícules que estem respirant, perquè molts dels municipis de Catalunya tenen sensors que a nivell horari quantifiquen la concentració d'aquests contaminants. D'on venen aquestes partícules? Pues venen de l'activitat humana, venen de la construcció, venen de la fàbrica, venen dels cotxes que utilitzen encara combustibles fòssils, venen de les calefaccions, i encara que l'OMS ha donat uns llindars, no s'ha pogut identificar cap llindar per sota del qual no s'hagin observat danys amb la salut. Vale?
I aquesta frase és una constant en molts dels contaminants. És a dir, no hi ha un llindar mínim segur. Com menys, millor. De totes maneres, l'OMS, la que aconsella, és que pel que fa a la PM10, no, es mantingui per sota de 50 micrograms per metre cúbic. D'acord? En la notícia que us he ensenyat abans, no, alerta perquè a Barcelona s'havien arribat a unes concentracions superior a 50 micrograms per metre cúbic. Repeteixo, partícules M, les PM10, PM2.5, relacionades amb l'infart agut de miocardi, amb pneumonies, en malalties pulmonars cròniques i també en càncer de pulmó. Vale, la notícia que us deia abans. Vale, aquestes partícules també és important saber que no només venen de l'acció humana, sobretot les PM10 també les podem trobar en l'atmosfera en els fenòmens de calima, no? Aquesta pols sahariana que periòdicament afecta a la península, no? I que no és d'origen humà, però sí a través de la natura ens arriba aquí a la península, i aquestes PM10 també tenen aquests efectes nocius sobre la salut que abans comentàvem. No? I les alertes, aquí una notícia d'una alerta que va sortir a Almeria al març del 22. No? Vale. Com veu en aquesta gràfica de la OMS, el percentatge de xiquets de menys de 5 anys que viuen en zones amb una molt baixa qualitat de l'aire és immensa. No? Mireu tot el que és Àfrica, més del 98% dels nens de menys de 5 anys viuen en zones amb altes concentracions de partícula de PM2,5 micres. No? I les úniques zones que estan lliures és aquesta zona aquí a Europa, al sud d'Europa, Espanya, Portugal, països nòrdics, Estats Units i Brasil. No? Veu que el gran percentatge dels nens doncs, viuen en zones amb concentracions elevades de PM2,5. Vale. Hem parlat de la qualitat de l'aire exterior amb aquests contaminants, hem parlat ara de la matèria particulada, toca ara parlar del ozó, del O3. No? L'ozó del que parlarem no és l'ozó de l'estratosfera, el famós forat d'ozó dels anys 90. No, parlem de l'ozó troposfèric. L'ozó troposfèric és un contaminant secundari, no l'origina ningú. D'acord? L'ozó troposfèric es genera a partir del diòxid de nitrogen, que sobretot s'origina de la combustió de la benzina i del gasoil. Vale? El diòxid de nitrogen, gràcies a energia solar, no? al sol, doncs és capaç de desencadenar una reacció química que acaba transformant-lo en ozó troposfèric. L'ozó troposfèric és molt, molt volàtil i després es poden trobar situacions paradoxals com aquesta, que és la catalana, no? Que les zones amb una més alta concentració d'ozó troposfèric moltes vegades no són les zones productores d'aquest ozó. No? Aquí a Catalunya una de les zones on se produeix més ozó és l'àrea metropolitana i, en canvi, gràcies a l'efecte de la marinada, del vent de llevant, doncs tot aquest ozó viatja cap a la Catalunya central, Igualada, Anoia i la plana de Vic. L'ozó troposfèric és molt, molt irritant. Provoca tos, provoca irritació dels ulls, de les mucoses i, sobretot, desencadena crisis d'asma en nens que ja tinguen aquesta predisposició a patir aquesta malaltia. Vale, de fet, a Catalunya, ja us dic, hi ha una xarxa de vigilància de l'ozó troposfèric, no? I es monitoritza molt, molt de prop. Com dèiem abans, no? L'ozó troposfèric s'origina a través d'una reacció química a partir del diòxid de nitrogen que emeteixen els tubos d'escapament dels cotxes i necessita energia solar. Per tant, els nivells d'alerta d'ozó troposfèric bàsicament passen a l'estiu, que és quan més radiació solar tenim. Vale? Aquí el que us comentava, no? Que hi ha una xarxa de vigilància de l'ozó troposfèric i que a través de l'aplicatiu d'aquesta xarxa de vigilància de contaminació atmosfèrica a Catalunya, una aplicació que us podeu descarregar al mòbil, doncs podeu saber exactament quin és el nivell d'ozó, no? El valor que teniu a la vostra ciutat. Vale?
Continuem una altra molècula, el diòxid de nitrogen, que ara en parlàvem, no? Quan parlàvem d'ozó. I saber doncs, que el 50% del diòxid de nitrogen que respirem doncs bé, surt dels tubs d'escapament dels cotxes. No? Les directrius de l'OMS, una altra vegada, diu, escolta, quan una administració local ha de tindre alarma, no? pels nivells alts, doncs ho fica aquí, 10 micrograms per metre cúbic o una mitjana diària de 25 micrograms per metre cúbic. No? Segons els nivells, les concentracions de diòxid de nitrogen, és allò que a l'entrada de les grans ciutats doncs ens diu, escolta, ara correm a 120, ara correm a 80, ara correm a 100, no? Perquè com més combustible fòssil cremessin, doncs més diòxid de nitrogen trobarem. El diòxid de nitrogen també és un irritant de la mucosa respiratòria, no? I a més té un efecte també més sistèmic, perquè a més de la tos, la flema, també respirar diòxid de nitrogen dona lloc a cansament, a fatigues, a malestar, a miàlgies, a astènia. Vale? Portava aquesta notícia, no?, publicada a La Vanguardia al setembre del 21, on un jutge condemna a la ciutat de Londres per la mort d'una nena que va patir una crisi d'asma, no? I van correlacionar aquesta crisi d'asma amb nivells altíssims de diòxid de nitrogen a la zona on hi havia aquesta xiqueta, que vivia al costat d'una de les múltiples autovies que té Londres. No? Per tant, a partir de notícies com aquesta i de sentències com aquesta, per les ciutats s'estan ficant les piles, no? I quan les concentracions de diòxid de nitrogen pugen, doncs han de limitar el trànsit rodat, perquè aquest diòxid de nitrogen, com diem a la primera diapositiva, no? Doncs té efectes importants en la salut. El diòxid de nitrogen, a més de tindre aquests efectes que comentàvem d'irritant sobre la mucosa respiratòria, també té efectes sobre la capacitat d'atenció dels nens. No? Aquest estudi es va realitzar a Barcelona entre el gener del 2012 i el 2013 i van participar gairebé 3.000 escolars d'educació primària de 39 escoles de la ciutat. D'acord? Van portar sensors de contaminació i després els van fer testos psicològics als nens participants, en aquests gairebé 3.000 nens, per avaluar la seva capacitat d'atenció i de memòria. I què van obtindre? No? Pues que de tots els contaminants ambientals, que van mirar el PM25, l'ozó, el diòxid de nitrogen, el que tenia una correlació directa en la capacitat de resposta d'atenció d'aquests nens eren les concentracions de diòxid de nitrogen. És a dir, ambients molt carregats, molt alts de diòxid de nitrogen, empitjoren l'atenció dels escolars de Barcelona. D'acord? En això hi ha programes d'intentar pacificar tots els entorns escolars, perquè està més que demostrat i estudiat que nivells alts de diòxid de nitrogen empitjoren el rendiment acadèmic. Vale? És per això el de les baixes emissions, no? Suposo que la pròxima vegada que algú us parli de baixes emissions doncs podeu argumentar que és importantíssim mantenir nivells baixos de diòxid de nitrogen, no? Si realment el que volem fer és cuidar la salut pulmonar de la gent que hi viu i també el desenvolupament cognitiu i rendiment acadèmic dels nens d'aquelles ciutats. No? Per això és tan important tindre aquestes zones de baixes emissions i sobretot al voltant de parcs i al voltant d'escoles, no? Perquè, com comentava en una diapositiva prèvia, els nens són molt més vulnerables als efectes de la contaminació ambiental. Vale. I per acabar de parlar de l'aire exterior, cal parlar del diòxid de sofre. Les fonts de diòxid de sofre, no?, es divideixen en entre el 50% venen de centrals de crema tèrmica i de la metal·lúrgia, no? I el 50% venen de fonts naturals, sobretot dels volcans. No? Ja sabeu el Cumbre Vieja de l'any 19, pues el volcán de la Palma ha emitido tanto dióxido de azufre como los 28 países de la Unión Europea en el 2019. Per tant, ens ha quedat clar que hi ha fonts naturals de sofre, i el sofre també és dolent per a la salut. I a part de fonts naturals, pues també hi ha aquestes fonts derivades de l'activitat humana. El diòxid de sofre, com la resta de contaminants que parlàvem,
no? Pues tenen un efecte irritatiu sobre la mucosa respiratòria, d'acord? I tindre en compte això, no? Que a través de les corrents, i dels anticiclons i les depressions, doncs és capaç d'afectar a llocs molt allunyats de la seva producció. Esta gràfica va sortir publicada l'any 20, no? Amb el Cumbre Vieja, com el sofre del volcà, doncs, va afectar a tota la península ibèrica. Doncs imagineu-vos, no? Si a més això afecta a zones on hi haguen centrals tèrmiques com la d'Andorra aquí a Terol, no? L'efecte ja és nefast per a la salut. Vale. Aquí us volia compartir un vídeo que no sé si el podreu sentir des de casa, però si no vos ho explico, que va ser The Great Smoke of London, no? La boira assassina de Londres. Va ser el 1952. L'any 50, l'hivern del 52, es va donar un efecte com el que han tingut esta setmana, d'anticicló, i en aquest efecte d'anticicló el que fa la ciutat de Londres és envoltar-se de boira. No? Com feia fred a l'hivern, no? Esta boira gebradora, doncs la calefacció als anys 50 era en carbó i el carbó que s'utilitzava per a les calefaccions era un carbó de molt baixa qualitat, molt ric en sofre. I les concentracions de sofre a la ciutat van ser enormes. Això va conduir que en aquella setmana es moriguessin més de 4.000 persones i més de 100.000 van quedar malalts. A veure si funciona. In 1952, the Great Smog of London descended on the British capital due to a combination of air pollution and weather conditions. To maximize revenues in the aftermath of the Second World War, the British government had opted to export the country's better quality hard coal and retain the more sulfurous low-grade coal for domestic consumption. Smoke from burning this coal in domestic fires to offset the particularly cold winter of 1952, combined with pollutants from Greater London's numerous power stations, factories, and public transport, to create a thick, noxious blanket of smog over the city. The thick, yellow-black smog was held over London for more than 4 days due to the arrival of a high-pressure weather system. This caused an anticyclone that stopped the polluted air from rising into the atmosphere. Windless conditions and London's position in a river valley also meant that the smog was unable to be blown away. Visibility in the city was reduced to just a few meters, bringing public transport to a halt and forcing schools and businesses to close. Reportedly suffocated several months after the between four and... Bueno, lo que us estava dient, no? Esta situació d'anticicló, de cremar carbó de baixa qualitat molt ric en sofre, no? I el sofre té este color, té una olor especial, com d'ou podrit, i també tenen la coloració una mica groguenta. És a dir, quan vinguéssiu a una fàbrica que per damunt tingui núvols de color groc, penseu directament amb el sofre. No? I aquí veu les concentracions en aquesta gràfica, no? Que a més que anàvem augmentant les concentracions de sofre, no? De diòxid de sofre en l'atmosfera, com anava augmentant la mortalitat. D'acord? Més de 4.000 morts deguts al diòxid de sofre. Vale, hem parlat ara de la qualitat de l'aire exterior, toca ara parlar de la qualitat de l'aire interior, perquè, com us deia abans, més del 90% del temps els humans el passem dins dels edificis, no? I també s'ha estudiat, no?, quina és la qualitat d'aquest aire que respirem dins dels edificis, vale? Ens fixarem, bàsicament, en aquestes cinc molècules. La matèria particulada, que ja n'hem parlat abans, els compostos orgànics volàtils, que ja veureu que estan a tot arreu, el gas radó, la matèria orgànica, bàsicament estem parlant dels espermatofagoides, legionera, i la CO2, no? El diòxid de carboni, que si bé no és un contaminant, sí que és un molt bon indicador, no?, de la qualitat de l'aire que respirem amb els interiors. La partícula, matèria particulada, els PM2,5 micres o PM10, estan bàsicament lligats al tipus de calefacció que tenim a casa. No? Este és un estudi clàssic que es va fer ja fa gairebé 8 anys a Xile, no? Que relacionava
el tipus de calefacció que tenien els nens a casa amb la concentració de PM25. Què veien? Pues que si tenien xemeneies, si utilitzaven llenya o carbó, la concentració de PM2,5 pues, augmentava. D'acord? I això és un problema a nivell global, perquè més del 41% de la població d'este planeta, dels humans d'este planeta, encara cuinen cremant combustibles fòssils. Evidentment, a Europa això és un menys d'un 6% de la població, però a Àfrica, no? O al sud-est asiàtic, a Àfrica és el 83% de la població que utilitza aquesta manera de cuinar, no? I a Àfrica i al sud-est asiàtic gairebé el 60% de la població. Vale. Compostos orgànics voràtils. Els compostos orgànics voràtils són substàncies químiques, orgàniques, no? Per això estan formades a partir d'hidrogen i de carboni, que s'evaporen a temperatura ambient. No? El trobem amb els dissolvents, el trobem amb els desengreixants, amb els agents de neteja, amb els ambientadors. No? I aquestes substàncies, a part de ser volàtils, són tòxiques, irritants i liposolubles, s'acumulen al greix dels humans. No? Estem parlant de l'acetat, de l'acetona, del benzè, del butanol, del fluclaxenol, del formaldehid, de l'heptà i de l'isopeptà. Vale? Com deia abans, els trobem als productes de neteja, els perfums, els maquillatges, els dissolvents, els suavitzants, els detergents de la roba, els desinfectants, a les vedes aromàtiques, a l'esmalt de les ungles, als repel·lents, als perfums, als productes de rentar la roba, als ambientadors que utilitzem, també als mobles, sobretot els formaldehids, no? A la fusta contraxapada. Com ja veieu, gairebé tots els productes que tenim a casa contenen compostos orgànics voràtils. No? Aquí veieu, no, la concentració d'aquests compostos orgànics voràtils en cada un dels productes que fiquen, no? Els detergents, la cera en pasta per a pell, la cera per al sol, els antipolilles, els plaguicides. No? Veieu que teniu la tassa d'emissió d'aquests compostos orgànics voràtils. Vale? Quins efectes tenen sobre l'organisme? Bueno, doncs tenen efectes, sobretot quan es manté la seva concentració molt alta durant molt de temps, doncs efectes molt greus. Són irritants, com tots els contaminants, i també s'ha relacionat amb mal de cap, amb fatiga, amb marejos, amb malalties cardiovasculars i respiratòries, d'acord? Com tota la resta de contaminants, i també amb càncer. No? I sobretot el que us comentava abans, són substàncies liposolubles que s'acumulen al greix, per tant tenen un efecte acumulatiu al llarg de la vida. I les substàncies liposolubles, una vegada el nostre organisme les ingereix i les guarda dins el greix, doncs allà es queden fins que ens morim. Vale? De fet, no és inevitable, no? Perquè algú que veu aquesta diapositiva diu, bueno, compostos orgànics volàtils tots ne porten, és inevitable respirar-ne i estar en contacte. No és així, eh? Hi ha maneres de fabricar els productes, no? Hi ha empreses que acrediten aquests productes que eviten l'utilització d'aquestes substàncies, no? Potser que ja aquí a Europa l'etiqueta més famosa és la Ecolabel i si aneu a qualsevol supermercat trobareu molts de productes de neteja, detergents, suavitzants, ambientadors, no? Amb l'etiqueta Ecolabel. No? Pues, a vegades és una mica més car, no? Però val la pena invertir en salut i deixar de banda tots els compostos orgànics volàtils. Vale, la següent substància que parlarem és el gas radó. El gas radó és un gas natural, no? Que ve de la desintegració radioactiva de l'urani, del radi i del torí, que està present amb les pedres granítiques. No? És un gas que és més dens que l'aire, per tant, habitualment el que fa és acumular-se en zones baixes dels edificis, com en garatges, soterranes, celles, zones que, a més, estan mal ventilades. No? Us deia abans que el gas redó és un gas que prové de la desintegració d'alguns materials que trobem al granet, no? En aquest tipus de pedra, per tant, aquelles zones que són més riques en granet doncs són zones que també són més riques en gas redó. No? El granet aquí té una foto, no? Si algú
vol recordar quin tipus de pedra és. Aquí a Catalunya doncs, veu que tota la zona del nord del litoral del nord de Barcelona, del Maresme, fins a Tossa de Mar i fins a arribar a Pals Roses, doncs, és una zona rica en granet. La zona dels Pirineus, a Andorra, a Galícia, no? I a Extremadura. El gas radó, de fet, el que fa és que simbolitza el 50% de la radiació a la que estem exposats els humans al llarg de la nostra vida. I aquest gas és el responsable del 3 al 14%, del 3 al 14% de totes les morts produïdes pel càncer de pulmó. Vale? Els nivells que dona la OMS, no, com a segurs, bueno, com a segurs, com a recomanables, torno a insistir, no hi ha cap nivell segur per a cap contaminant, com menys, millor. La OMS el que aconsella és que els nivells de gas radó, que és la radioactivitat és mesura en becquerels, estigui per sota de 100 becquerels per metro cúbic. D'acord? Que això, si ho traduïguéssim en cigarretes pel risc que té de càncer de pulmó, és com prendre unes 6 cigarretes al dia. Vale. Els nivells de seguretat que hi ha aquí a Espanya, ja veus que a Espanya hi ha zones com Galícia, Extremadura, els Pirineus, que de manera natural hi ha molt, molt gas radó, no? Pues, evidentment, a Espanya el que dona és augmentar aquests nivells, és més tolerant, no? I diu que tolera fins a 300 becquerels. Més de 300 becquerels per metro cúbic, pues, hem de llavors augmentar la ventilació d'aquells espais, hem de tindre mesures per intentar aquesta concentració baixa. Però l'alarmant és que està exposat a 300 becquerels per metre cúbic, no? A efectes nocius per la salut, és com, a nivell de càncer del pulmó, és com fumar 20 cigarretes al dia. No? Per això dia que el radó origina al voltant del 10% de les morts per càncer de pulmó. Vale? Després parlem ara d'un altre contaminant interior, que és el CO2. Hem dit que no és un contaminant, però aquest és un molt bon indicador de la qualitat de l'aire que respirem. Mesurar-lo és extremadament senzill, no? Hi ha un munt de sensors que es van ficar molt de moda en l'època del confinament i, de fet, hi ha reals decrets, no?, que aconsellen pues, que s'hagi de mesurar de manera sistemàtica en llocs on hi ha acumulació de gent. Vale? La concentració per parts de millor de CO2 s'ha de mantindre per sota de 1.000 parts per millor. Vale? Si nosaltres tenim un sensor dins de l'edifici on estem habitualment treballant i la quantitat de CO2 és inferior a 350 parts per millor, doncs podem dir que la qualitat de l'aire que respirem és alta i si trobem nivells superiors a 1.200, doncs més val que obriguéssim les finestres i ventiléssim perquè la qualitat de l'aire que estem respirant és força dolenta. Vale, ja per anar acabant, hem de parlar dels contaminants biològics que trobem en els interiors. Vale? Parlem dels àcars de la pols, parlem de la legionella pneumòfila i dels aspergillus. Vale? No era l'objectiu de la xerrada, però sí que és veritat que quan parlem de contaminants de l'aire interior, doncs hem de fer menció d'aquests agents biològics, que com tots sabem, malauradament, doncs, any sí i any també, originen brots de malaltia, la legionera sobretot, no, que afecta pues, institucions. No? Ja sabeu que la legionera és un bacteri aquàtic, no, que creix, la seva temperatura òptima de creixement és entre 35 i 37 graus, i això pues, fa que dins de les tuberies, sobretot dels hospitals, pues, visqui la mar de bé. I de fet hi ha moltes campanyes per evitar les epidèmies per legionera. Bueno, el que us diré al principi, no? Durant la xerrada d'avui us he intentat convèncer que la contaminació mata. No? Us he intentat convèncer i també, sobretot, donar-vos arguments, no? Perquè sapiguéssiu la pròxima vegada que veiéssiu notícies a la premsa que parlen d'ozó troposfèric, de diòxid de nitrogen, de sofre o de PM10 o PM5, doncs sapiguéssiu exactament de què s'està parlant i sapiguéssiu que té efectes perjudicials per a la salut. Vale? Com sabeu, el curs, a part de les xerrades, té a part el Moodle i al Moodle de la xerrada d'avui trobareu dos exercicis. Trobareu l'exercici tipus test
I després també trobareu aquest exercici que és la història clínica medioambiental amb el nen en patologia respiratòria. Vale? Està molt bé que parléssim de contaminants de l'aire, però nosaltres som sanitaris, no? I d'alguna manera tot aquest coneixement l'hem d'aportar a la nostra pràctica assistencial. Vale? Aquí tindreu, us deixaré penjada la història clínica medioambiental i el que teniu que fer és respondre-la. Vale? Agafeu o bé un pacient de la vostra consulta, o bé algun nebot, o bé un nen imaginari, no? I l'exercici serà respondre la història clínica medioambiental. Quan en tinguéssiu resposta, pam, pam, li feu una foto i la torneu a carregar al Moodle, d'acord? I després ja mirarem. No és ni per a fer-ho bé ni per a fer-ho mal. L'objectiu de la pràctica és una mica que siguéssiu conscients de quines preguntes haurien de fer com a sanitaris amb aquells nens que tenen patologia respiratòria i que no van bé, no? Perquè com heu vist al llarg de la xerrada, molts d'aquests contaminants el que fan és empitjorar la funcionalitat pulmonar, són irritants, i el que fan és empitjorar la dinàmica pulmonar. Vale? Pues res, fins aquí la xerrada d'avui, espero que sigui profitosa i espero les vostres històries clíniques al model. Vinga, adeu.